Hola golafres, sóc Albert. Avui farem una d'aquelles preparacions que fa molt respecte de fer, però que sempre trobes que necessites quan has de fer un pa o una coca. Avui farem una massa mare, i de fet és molt senzill de fer. La deixarem fermentar durant 4 dies, però ja veureu que la feina serà de com a molt 1 minut cada dia. I ja tindrem una bona base per fer un bon pa, perquè així segurament al proper vídeo intentarem fer un pa de pagès. Va, anem a veure com es fa. I per fer-ho necessitarem una farina. Jo faré servir farina de sègol i la faré servir integral perquè la integral fermenta molt més ràpid i la farina de sègol li donarà un gust molt intens al pa que farem. Necessitarem també un pot que es pugui tancar, una miqueta d'aigua i una cullera. Amb això ja en tindrem prou. I el que hem de fer és posar un parell de cullerades o 3 de la farina de sègol a dins el bol i posar-hi una miqueta d'aigua, més o menys a ull, remenar, i això ha de quedar com una papilla. I ara només ho hem de tapar i deixar-ho reposar 24 hores en un lloc que no estigui fred perquè es vagi fermentant. El segon dia, si anem a mirar-ho, veurem que tampoc hi ha hagut massa canvi. No han sortit bombolles i fa una olor una mica rara, però vaja, no us preocupeu, no passa res, tot va bé. L'únic que haurem de fer és tornar-ho a remenar, ho tornem a tapar i ens tornem a esperar fins al dia següent. Ja som al tercer dia. Han tornat a passar 24 hores i ara anem a veure com està la nostra massa mare, que tot just ahir vam remenar. La destaparé i miraré a veure per dintre si ja es nota que ha començat a fermentar. I de fet, si mirem, veurem com han començat a sortir ja unes bombolletes, la qual cosa vol dir que els bacteris ja estan actuant. I si l'olorem, veurem que fa una olor com a cervesa. Com a cervesa, com a vinagre. I avui el que farem serà treure un parell de cullerades, perquè si no, al final ens en sortiria massa. I posarem un parell de cullerades més de farina. I una miqueta més d'aigua. Ho tornarem a tapar, ben tapat, i ho tornarem a deixar fins demà. Anem a veure com està avui. Recordem, el primer dia vam barrejar aigua i farina, ho vam deixar reposar. El segon dia només hem remenat, el tercer dia en vam treure una mica i vam afegir un parell de cullerades de farina i una miqueta d'aigua, ho vam tornar a remenar i anem a veure com està avui. Ho sento pel soroll de les sirenes, visc en una ciutat, sembla que visqui en el Bronx, però bé, és el que té gravar a casa, no? Anem a veure com està, va. I avui està, mira, està com una mousse suau. I si ho olorem, ja no fa aquella olor a cervesa, ja fa olor a pa, una mica. Bo, que xulo. I doncs avui tornarem a fer la mateixa operació. Traurem una miqueta i posarem un parell de cullerades més de farina, una miqueta d'aigua, ho tornarem a remenar i esperarem fins demà, a veure com ha quedat. Bé, avui és el quart dia que estem fent aquesta massa mare, la tinc aquí guardada en aquest armari i anem a veure com està. Jo abans ja li he fet una ullada. Mola. Vinga, a veure si ja la tenim feta. Està tot el pot ple de bombolletes. Ja veus. Anem a veure com està per dins. És com una mousse super espessa. Doncs així és com ha de quedar. Tampoc era tan difícil. Ara d'aquesta massa farem servir el que necessitem i si anem fent més o menys un pa a la setmana, doncs ho podem deixar a la nevera tranquil·lament. Com que ja no tindrà la temperatura, ja no fermentarà tant i no caldrà que l'alimentem. I si estem una temporada sense fer pa, el que podem fer és posar-la una miqueta en un tupper i guardar-la al congelador. Quan l'haguem de fer servir la traiem i la podem fer servir tranquil·lament. Massa mare, tu. Xulíssima.